No puc ser pas jo, que com una au rara et vegi com ets, altíssim, pregon. Més endins del jo, més enllà del món, vius únicament, no et sé el nom encara. No pot ser pas tu voluntat avara, pas en el meu ull sota el teu segon. Més t'assajo el nom, més arrugo el front. D'altres t'han escrit amb la veu més clara. Més han errat el cop, tot i ser destres. I mira que em sap greu, m'estimo els mestres. Si mai no es pot negar que és guia el guia, avui em cal partir, fer nova via, trescar serrats encès, solar, nocturn, cercant el nom més just i taciturn. I a continuació volia llegir una sextina, la sextina que hi ha en el llibre, que s'entén, hi ha una altra que no s'entén, perquè és una qüestió totalment formal, molt més experimental. Aquesta que llegiré s'entén, vaja, jo espero que s'entengui, i parla d'una figura que és clàssica en la poesia, el caminant, i que em sembla molt suggerent, el caminant. La busco. Diu així: caminant vine a trucar-me a la porta, si plou a raig, fa fred, si no fa sol. El teu recer serà el llit de la casa, el sostre quiet, una espurna de brasa, un got de vi, brou calent, sense dol. Caminant, geu si tens l'ànima morta. Caminant, saps que la casa és morta? Ara que ets al llindar de la porta, mira-t'ho bé si t'escau aquest dol, si et complau aquest mas, sempre sol, la llar de foc sense foc, poca brasa. Caminant, jutja-la bé si amb tu casa. Caminant, ets a tocar de la casa i pots triar, però no tinguis mà morta. Pots entrar ja, perquè et pot donar brasa, trobar recer a darrere una porta, o anar a fer un vol i tornar sense sol. Caminant, és una casa que dol. Caminant, pren si bé et plau aquest dol, com allò que és, el dolor d'una casa perduda, l'opaga, sorda del sol, que sap que va ser viva en caure morta. Així el dolor, més dolor encara porta. Caminant, veus del tió un munt de brasa. Caminant, guarda calor tota brasa. Sempre és eròtic, el negre del dol, i noves ombres amaga una porta. I veus pregones al cor d'una casa, parlen aquell que no té orella morta. Caminant, hi ha res de nou sobre el sol. Caminant, vius sense llum, home sol, on has deixat cos i foc, dansa i brasa. Si rosa mor, primavera és morta, i rossinyol, i mar, cor, vas de dol, entra i gaudeix dol per dol de la casa. Caminant, mor a darrere la porta. Caminant, porta la llum d'un nou sol i fes a casa foc nou, treu la brasa, i sense dol i amb dol, mata la morta.